Ja tenia una caseta. El sector com a Oriola de Masella s'ha tenyit avui de groc amb totes les samarretes de la primera edició del Trinxat d'Or. És una cursa, bé, de fet són 4 curses en una per nens de 6 a 16 anys i han vingut clubs de tot el Pirineu. Jo tenia unes cortines, Hansel i Gretel, i na Gretel venia a sopar i volia estar en Hola, tenim 7 anys. Jo tinc 7 anys i m'encanta el Trinxat d'Or. De moment vaig primer equip. Per mirar tenia uns ulls i mirava passats ovnis 2001 i m'acariciava els coccis. Per dormir tenia un cos i dormia com un somni. Somiava sempre en jo i me deia no t'adormis. Pirulins i piruletes. Nosaltres som el Club Basquí Terrassa. Ara estem fent una carrera que es diu el Trinxat d'Or, que l'organitza Llívia. Jo crec que està molt bé aquesta cursa perquè motiva molts els nens, perquè així ja s'acaba. Tothom creu que ja s'ha acabat la temporada i això ens agrada molt. Sí, és molt xula i diuen que hi haurà sorteig i això. És molt xula, a mi m'agrada molt. 2000, 2001 i m'acariciava els coccis. Per dormir tenia un cos i dormia com un somni. Somiava sempre en jo i me deia no t'adormis. Per mirar tenia uns ulls i mirava passats ovnis 2000, 2001 i m'acariciava els coccis. Per dormir tenia un cos i dormia com un somni. Somiava sempre en jo i me deia no t'adormis. Novena classificada, Martina Aixas, de l'Andorra també, sisplau, que vagi pujant cap aquí.